Soc Manel Perucho, professor del Departament d'Astronomia i Astrofísica de la Universitat de València, també membre de l'Observatori Astronòmic. Ara també soc director del Servei de Llengües i Política Lingüística de la Universitat, faig classe d'àlgebra i geometria i també una part del curs d'Astrofísica Estel·lar de màster. Jo investigo sobre galàxies actives, plasmes relativistes i el seu paper en l'evolució de les galàxies, la seva evolució, el seu impacte en el seu entorn. Jo tenia un oncle que li agradava molt llegir coses de divulgació i sobre les espais, i m'explicava coses, m'explicava la paradoxa dels bessons, i em deia allò de que si una persona viatjava a una velocitat propera a la de la llum al centre de la galàxia i tornava, per a ell no passaria tant de temps com per a nosaltres en la Terra. Això i els cels d'estiu, passar els estius al poble, mirar amunt, mirar les estrelles, jo volia entendre què passava, per què brillaven, quins processos físics les alimenten i... i un poc el perquè de tot plegat, no? Que també és el que tot científic es pregunta en algun moment, no? Què fem així, quin és el sentit, no? A la fi, això és la pregunta principal, no? Mirar amunt i buscar respostes. El que estem estudiant ara és, hem desenvolupat un codi numèric per estudiar l'evolució de plasmes, és a dir, partícules, gasos amb camps magnètics, que tenen una rellevància fonamental en molts escenaris astrofísics. Sempre que hi ha un objecte que acreta sobre el que cau matèria, es formen, per processos magnetohidrodinàmics, es formen uns dolls de plasma que són ejectats des d'aquests sistemes, i que, bueno, són supersònics, generen ones de xoc, escalfen el medi, el condicionen, el canvien, el modifiquen, i per tant, bueno, això és molt important perquè n'hi ha molts escenaris d'aquest tipus. Dins de la nostra galàxia passen estels binaris, passa en petita mesura en el centre de la galàxia, pot ser, però no d'una manera molt, molt evident, i sobretot passa en els escenaris que més estudiem, que són les galàxies actives. Estem estudiant aquestes galàxies actives en les que hi ha un forat negre supermassiu al centre, que M87, la imatge de l'Event Horizon Telescope de fa un parell d'anys, és precisament una galàxia activa de la que eix un doll, i estudiem, en els nostres codis, estudiem l'evolució d'aixòs dolls i com se relacionen amb el medi ambient de les galàxies i l'entorn de les galàxies. Per altra banda, incorporem també processos físics que poden ser rellevants per a l'estudi, millorem els codis que ja tenim per a fer-los més realistes, per a que les nostres simulacions numèriques, perquè òbviament no podem ficar galàxies dins del laboratori, el que fem és fer caixes en les que fem evolucionar els nostres sistemes en un ordinador, i com més s'apropa la nostra simulació a la realitat, més conclusions podem treure. Esperem poder publicar en breu un article en el que hem fet servir un dispositiu de radiotelescopis, d'antenes, repartits per tota la Terra, més un que està en òrbita, Radio Astron, que és un radiotelescopi de l'Agència Espacial Russa. El que fem és analitzar els resultats i hem aconseguit treure informació molt rellevant sobre la naturalesa d'aquests objectes. En aquest cas estem parlant d'un quàsar, que és un altre tipus de galàxia activa, és el mateix procés, però degut a diferents efectes d'orientació i degut a la pròpia física dels sistemes, depèn de l'orientació, com veges tu este objecte, reben un nom. Poden ser quàsars, poden ser radiogalàxies, en fi, hi ha diferents, hi ha tota una taxonomia d'objectes d'aquest tipus. En aquest camp estudiem, per una banda, les simulacions numèriques i, per altra banda, anàlisi i interpretació de resultats observacionals. Jo crec que la investigació s'ha de finançar bé, millor del que s'està fent, sí. No només en quantitat, sinó també en la manera. Si el que fem és finançar els grups més grans o només uns pocs grups i donar tots els diners que hi ha a només uns pocs grups, estem fent-ho malament. Pot ser i aquests grups estiguin fent coses molt interessants i n'hi ha que finançar-los bé. Però això no ha de treure que hi hagi finançament per a altres grups més petits, altres grups que fan coses que potser ara no tenen una aplicació directa, perquè la ciència no ha funcionat mai per modes, i ara sembla que està funcionant per modes. S'està finançant perquè ara està de moda estudiar això i n'hi ha un científic amb una reputació molt gran, que té un gran grup, que està fent això, i li se donen molts diners, però a d'altres no se'ls en dona cap. El meu supervisor de tesi em deia que en ciència vas alçant pedres, i potser baix d'una pedra no trobes res,
però segueixes els empedres per si trobes alguna, alguna. Si només alces una pedra, encara que n'hi hagi alguna cosa interessant, t'empedràs de moltes, no? I sí, més finançament, sobretot per a la gent, per a formar nous científics, per a donar-los, i científiques, continuïtat, per a donar-los una carrera, per a, que no, per a treure'ls de la precarietat, etc. No? Això és el més important, també. No? El problema de la carrera científica va més enllà dels estudis de grau. És que després és tan llarga que moltes dones es veuen en la tessitura d'haver d'abandonar per poder fer una vida més o menys normal. Les científiques que tenen parella i arriben als 35 anys sense una plaça permanent es veuen abocades a una decisió i no està bé que hagin de prendre aquesta decisió. En els estudis, a la fi, depèn de la vocació. Una manera de millorar això seria no tallar vocacions, com he dit abans, i això contribuiria a que totes les dones que vulguin estudiar física, estudien física, o química, o el que siga. Però després hi ha l'altre problema, que és que no hi ha suficients referents. Per què no hi ha suficients referents? Perquè no arriben. I hauria d'haver més referents. I per a que arriben cal contribuir a que no hagin de prendre aquesta decisió. Nosaltres, tots els científics, hem passat unes carreres suficientment precàries com per no oblidar-les fins a estabilitzar-nos. En el cas de les dones hi ha la més a més. I això s'ha d'evitar. I, bueno, com més referents hi hagi, pot ser més xiquetes que no s'ho havien plantejat, s'ho plantegen. Un forat negre és un trencament del teixit espai-temporal. L'espai-temps té una certa consistència. La teoria de la relativitat general interpreta la gravetat, l'atracció gravitatòria, com causada per una deformació d'aquest teixit espai-temporal. És a dir, si agafes un matalàs o si vols una tela en tensió i poses una pedra, és de forma veritat, seria el mateix efecte. Ara agafes una boleta i la llances en una trajectòria paral·lela, diguem-ne, a la distància que hi ha entre tu i la pedra i això començarà a rodar fins que caiga. La caiguda es deu al fregament de la boleta amb el llençol, el matalàs, el que siga. En el cas de la gravetat, l'absència d'un fregament tan intens, bueno, tens objectes en òrbites estables i allà que es mantenen. No? Això és la interpretació de la gravetat. En el moment en el que poses un cap d'agulla amb la massa de 20 elefants en el llençol, el foradaràs. Això és un forat negre. El que fas és perforar. Tens un objecte amb una massa molt elevada i un tamany reduït que perforaria l'espai-temps. El que fa un forat negre és generar una atracció gravitatòria molt intensa. El que hi ha dins no ho sabem. Sabem que hi ha un horitzó d'esdeveniments que s'anomena en el que, bueno, més enllà d'eixe punt no rebem ja informació i, per tant, no sabem si el trencament condueix a un altre lloc, si el trencament és simplement una singularitat, si el trencament és que les nostres lleis físiques o la nostra interpretació física té limitacions i no n'hi ha tal trencament i, per tant, s'ha de reinterpretar d'una altra manera perquè és impossible rebre informació de l'interior d'un forat negre i, per tant, no sabem què hi ha dins. Per als astrofísics, un forat negre és una font de gravetat, una regió que genera una atracció gravitatòria intensa. Hi ha diferents tipus de forats negres, també. Hi ha els forats negres de massa estel·lar, que es formen per col·lapse d'estrelles d'una massa elevada, pot ser a través d'una explosió supernova o d'una implosió directa, depenent de la massa, i això seria, bueno, el moment en què les estrelles viuen, la vida de les estrelles està condicionada per l'equilibri entre la seva pròpia gravetat i la producció d'energia, que el que fa és oposar-se a la gravetat. Aleshores, és una lluita sempre entre la pressió, la radiació que exerceix una força cap a fora, tu estàs generant energia al nucli de l'estrella, aquesta energia espenta cap a fora, que estàs produint, que és emesa cap a fora, va espenta, manté totes les capes superiors de l'estrella, evita el col·lapse, no? Perquè si no tot cauria sobre si mateix. En el moment en què s'exhaureix el combustible del nucli de l'estrella, el que ocorre és que, clar, tot comença a caure. I això genera noves fases en la vida de les estrelles, però a la fi el que ocorre és que, bueno, quan s'exhaureix el tot, cau. Això pot caure, si l'estrella té una massa petita, pot caure i es forma un objecte més compacte i ja està, o pot produir una explosió supernova o directament una implosió i com a resultat de l'explosió supernova, també depenent de la massa, pot acabar aquest nucli interior col·lapsant sobre si mateix perquè té massa com per a resistir-se al col·lapse.
i allà és quan es produeix el forat negre. Els forats negres supermassius, els que hi ha als centres de les galàxies, això no sabem ben bé l'origen, però probablement s'han format per col·lapse directe de masses de gas molt grans en les primeries de l'evolució de l'univers. Perquè observem forats negres supermassius a edats molt joves de l'univers i, per tant, això en principi exclou la possibilitat de que s'hagin format per coalescència de forats negres estel·lars que es formarien, com he explicat abans. Quan hi ha dues galàxies que estan en interacció gravitatòria i comencen a apropar-se una a l'altra, per forces de marea hi ha una atracció d'una d'elles de gas de l'altra i aleshores aquest gas pot anar fluint cap al centre de la galàxia i alimentar aquest forat negre. En aquest procés es produeix una quantitat d'energia enorme. És un procés energètic, és el més eficient que coneixem en l'univers, més que la fusió nuclear en el centre de les estrelles. I el que ocorre és que hi ha un camp magnètic que s'ancora al gas que està caient i acaba ancorat al gas que està caient, va caient amb el gas cap al forat negre i una vegada està en el forat negre, s'enganxa al forat negre. També és acretat el camp magnètic, però en el moment en el que està enganxat al forat negre, el camp magnètic l'hem d'entendre com una força que genera unes línies de camp, d'acord? I aquestes línies són com uns pèls que li eixen al forat negre quan està caient, com és un procés continu, quan una línia ha desaparegut, n'apareix una altra, n'apareix una altra, el forat negre està en rotació. Però les línies de camp no els agrada que les roten. Les línies de camp ofereixen una petita resistència a la rotació. I aquesta resistència genera una extracció d'energia rotacional del forat negre. I això és el que formaria el doll. Això és el camp magnètic, el responsable últim de la generació d'aquest jet o doll de plasma. Després, allà, per processos d'alta energia, de col·lisió entre partícules de llum, fotons de raig gamma, que són d'alta energia, es poden formar parells electropositró, que són electrons i la seva antipartícula, el positró, i després van carregant matèria, que nosaltres anomenem bariònica, protons, àtoms, que van arreplegant pel camí, i aleshores el doll, de ser un ens pràcticament dominat pel camp magnètic, passa a convertir-se en una barreja de camps magnètics i partícules. És a dir, els ingredients fonamentals són caiguda de matèria amb camps magnètics i un forat negre en rotació, del que es traure energia. Això, com dic, passa tant en el cas de forats negres supermassius, en galàxies actives, com en estrelles binàries en la nostra pròpia galàxia també ocorre. Per a nosaltres podria suposar un risc un quart cas, que és en una estrella que està col·lapsant, quan s'està formant el forat negre, allà puntualment es produeix una ejecció d'energia, d'un plasma molt energètic i de radiació d'alta energia. Això s'anomena erupció de raig gamma. En la generació del forat negre, que es pot produir radiació de molt alta energia, això sí que podia ser perillós per a la vida en el nostre planeta o en qualsevol planeta que agafi pel mig, perquè estem parlant de radiació gamma molt energètica i això podria destruir l'atmosfera i per tant la vida. El forat negre per se no és perillós. Si no vas tu a buscar-lo, ell no vindrà. Les galàxies actives són precisament aquelles galàxies en les que hi ha un forat negre supermassiu al centre que està sent alimentat per matèria, que ha tingut una aportació de matèria. I aquest procés, que és molt eficient energèticament, fa que el nucli de la galàxia brille tant o més que la pròpia galàxia completa. Per això, els quàsars es van descobrir així com objectes puntuals, amb aparença estel·lar, però que tenien la informació que ens portava la seva llum, que podíem obtenir de la seva llum, no tenia res a veure amb el que s'esperaria d'una estrela. Els científics es van adonar que no eren estreles. Quasi-estel·lar objects, but not stars. No veien l'estructura de la galàxia, només veien un punt de llum que es produïa en aquesta regió molt petita del centre de la galàxia. El que hi ha és que aquesta caiguda de matèria alimenta el monstre i també produeix un alt nivell de radiació, no? Una producció energètica enorme. Això és una galàxia activa, que per sort la nostra no ho és. Bueno, el Servei de Política Lingüística, de Llengües i Política Lingüística, és un servei restringit a la universitat. Però, òbviament, la Universitat de València té una projecció social gran. I, per tant, qualsevol cosa que nosaltres fem segurament tindrà una repercussió social. Per a començar, dignificar i donar visibilitat al fet que estudiar en valencià és tan possible com fer-ho en portuguès o en italià i que saber més llengües no és una cosa que et va a la contra. No té, per a mi, molt de sentit que
l'any 2023, la Universitat de València, una universitat en projecció internacional, el 90% dels màsters siguen en castellà. El referent acadèmic de la Universitat de València ha de ser Europa. I, per tant, hem d'aprofundir en la docència en anglès, ciències bàsiques, la branca científico-tècnica, si més no. I després, en la part dels màsters professionalitzadors, hem de donar una resposta a una necessitat que té este país de psicòlegs, juristes, professors en valencià, també. Equiparar la qualitat de la docència en valencià a la docència en altres llengües i en anglès també, és a dir, perquè tenim docència en anglès, però es pot millorar i s'ha de millorar. El ciutadà en un territori en el que hi ha dues llengües oficials té dret a adreçar-se a l'administració i a ser atès per l'administració en qualsevol de les dues llengües. Trobo que exigir que el funcionariat siga capaç de respondre a aquest dret és evident. No s'està demanant una salvatjada, s'està demanant una cosa que és aparentment òbvia, innocua, i que es tracta de respectar els drets de les persones.